Hola a tots i totes i benvinguts una setmana més a Fem Esport, un dia més a Fem Esport. Benvinguts a la vaga lliure d'opinió que tornem a obrir esta setmana per a parlar una vegada més de futbol. I en qui parlem de futbol? Bueno, pues amb els que he aconseguit trobar que algo saben més o menys de futbol. Com sempre, Jesús Moratà, nosaltres. Què tal, bona vesprada. Bona la presentació no t'ha sentat mal, espectacular, no? Espectacular. És així, no? Sí. Bueno, això dius tu. Crec que és l'únic que diu això. Però bueno, l'únic que no sap res de la taula. Nacho Soler, també està nosaltres, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, què tal? I Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, què tal les vacances? Bé, no? Les vacances molt bé. I les vostres, que també us han donat dues setmanetes de vacances. Anava a preguntar això. Ja ho aprofitar. Jo tenia ganes de vindre. Lo millor ja ha passat, no? Lo millor ha passat ja de què? No sé. Ja s'ha acabat tot, no? Encara queda un partit. Ah, vale, vale. És més, segurament a partir d'ara ve lo bo. Ve lo bo de saber què passarà. Jo crec que ja fa tres mesos que s'ha acabat tot, no? Estem un poc en aquesta dinàmica, terra de ningú, no? Que en dia. Però bueno, s'ha arrimat a la voreta del riu i ha estat a punt, no? Home, és que si guanya la setmana que ve es quedaria un punt, soles, i de pensar que te quedes soles a un punt i en tot el que està passant, és boníssim. La satisfacció per a això ha de ser evidentment, no? Motivant, no?, per l'any que ve, pensar en això, també. Bueno, segons, ara parlarem també d'això. Tenen ganetes. Ja anava a dir que el partit, per lo menos, vosaltres que el vau veure sencer? El partit, bé, vaig veure que van deixar dominar un poc més a l'Elx. Era un equip que volia eixir jugant, tal, dominava, feia, triangulava bé de mig camp cap endavant, el que passa que, tant en les dues àrees, jo crec que en les dues àrees... Faltava gol, no? I darrere també faltava algo en els centrals, per a mi, no sé, vaig veure això, en les dues àrees fluixeig. A tu et va agradar molt l'Elx, no? A mi m'agrada l'Elx i crec que va ser superior a Gandia, almenys la primera part, quan el Gandia va estar xocant entre centrals, crec que el plantejament o la ubicació de l'equip era molt millor la de l'Elx, ocupava millors espais, plegava més les seves jugades, i quan el Gandia va posar a xocar en 4 darrere, que va fer alguna modificació, és quan pensa que es va equilibrar un poc. A pesar de tot, el gol va vindre la primera part, que és una xocada de... I totes les ocasions de la Gandia són en la primera part, també. Sí, però posicionalment a mi em va agradar molt més l'Elx. Jo, ocasions clares és la del gol, és un valor que... Una vegada que es despenxa un desdavanter, replega en mig del camp, canvi d'orientació a l'altre costat, un bon passe d'Ayoce per dins i Pere Marco, que és un killer de l'àrea, pues fa el gol. Però posicionalment a mi em va agradar molt més com estava situat en el camp. L'entrenador, ho vam sentir esta setmana en Ser Deportivos en la ràdio, li va agradar més la primera part que la segona. Diu que la segona és prou pitjor i que aconsegueixen més espais. Pues a mi em va agradar més el Gandia quan es col·loca en 4 que quan estava en 3 centrals, perquè vaig veure algunes carències, sobretot en mig del camp, perquè n'hi havia una posició de 3 jugadors d'alt que no eren 3, perquè jo ocupava una posició d'alt però es quedava ahí a mitges i al final el centre del camp estava per a Gorxa i per a Miñano, que eren dos futbolistes que n'hi havia molt de terreny de xoc per ells dos sols i les segones jugades estaven més controlades per l'Elxilicità. Però bueno, per a gustos los colores, no? El futbol, n'hi ha tants entrenadors com aficionats i... Això sempre ha passat, i més després. O sigui, el dilluns després del partit tots som entrenadors. A tu què el va ser? A mi... El València Club de Futbol de Mestalla. Va ser a la Mestalla, la veritat que... El partit, doncs, bueno, va ser... L'àrbitre bé, no? L'àrbitre molt bé, no? Jo estava a l'altra part del camp i vaig veure les manos des d'allí. Però bueno, respecte al Gandia, bueno, destacar que... primer que va debutar un juvenil, un porter, accidentalment, tornem a lo mateix, si almenys no entrenem pel matí podien haver entrenat més juvenils, haver debutat més juvenils en el Gandia, i després també el gol de Pere Marco, que cada volta que li dona l'oportunitat està ahí batear-la dins. Jo volia preguntar-vos per ell, precisament, 5 gols esta temporada, falta un partit, a lo millor pot ser alguno més, no ho sé, però 5 gols per a un jugador que és el primer any, que és sènior, que és amateur, efectivament, què vos sembla per a un xiquet, perquè crec que té 18 anys, no? Té ara 18-19, crec que té 5 gols primera temporada en tercera. A mi me pareix que té la porteria entre sella i sella, i damunt va n'hi haure, no sé si recorden la segona part, perquè va ser un valor, una vaselina de meitat del camp que li guanya l'esquena al defensa i conforme li ve sense mirar pràcticament tira, o sigui que això només ho tenen els davanters que tenen la porteria entre sella i sella. Una vaselina amb molta qualitat. Molta qualitat, sí. I ell la té, o sigui, veu la cosa de gol on altres no la veuen i això té que explotar-ho. Jo penso que enguany ha tingut més encert
o sea, que la porteria ha estat encertat. El que passa que jo crec que en el resto de funcions ha estat fixet. No és que hi hagi quedat gran la categoria, perquè no, perquè jo pense que tots tenen nivell, tots els que han conformat la plantilla en guany del Gandia tenen nivell passar en tercera, però sí que n'hi ha ben partits que s'ha vist un poc superat pels centrals. Però bueno, és normal, és el primer any, el cos també jo pense que s'ha de treballar i s'ha de millorar el cos que té, que això estàvem parlant també l'altre dia allí, estàvem veient el partit, estàvem dient que a comparació dels centrals de l'Elx i l'Illicità, que tindrien la mateixa edat... O el mateix davanter de l'Elx, que tenien un davanter que tenia... Corpulència, no? Corpulència. Perquè jo crec que els centrals o eren juvenils o eren de la mateixa edat que Pere. I ja es notava també més cos, més presència, i jo crec que això és algo a millorar. Si millora això, pot ser que ja pot pegar-se en qui vulga pegar-se, entre cometes, i lluitar en qui vulga de la categoria. Encetaria també un debat ahir, no sé, vull dir, potser la seva constitució, el ser flaquet, li permet altres coses, no? Com aquestes sancades que pega l'Espanya, molt pocs jugadors així, eh? Per mi és diferencial i és un jugador molt, molt interessant. Cau molt bé a les bandes, de fet el gol és una jugada que a partir del centre cau un poc en diagonal i clava un valor per dins i conforme ve en la dreta, pom... O sigui, que aquestes caigudetes als costats l'estan molt bé, l'estan molt bona. I sobretot que té gol, jo recorde, hem guanyat per aprofitar les oportunitats, ja fes 5 gols, però és que l'any passat, i si 5 minuts i te feia el gol. I en el juvenil el van flar de fer gols. Que va ser 30 i pico, no? I al final el delanter té que marcar gols. N'hi ha gent que vol que n'hi ha ficat el delanter de central, però jo crec que este... Sí que és de veres que esta temporada ha tingut una part de la temporada en la que sembla que eixa... Com explicar-ho? Se li va pujar als altars tan grans del futuro delantero del Club de Futbol Gandia histórico, és el nou Marcos Struck, és el nou, jo què sé, saps? I en el gol contra el Buñol en quart, recordeu, és que va fer molt, en molt poc de temps. Després, a l'inici de temporada, també va tindre dos o tres partits en el que va ser titular i que va destacar, i després va tindre un baixó. I sembla que psicològicament, com a que li va afectar, per una banda, aquesta puja meteòrica que va tindre a nivell local, evidentment, i també aquesta baixada posterior, que m'imagino que també entra dins de la rutina de qualsevol jugador durant una temporada, que tots tenen escales, no? I que aquesta baixada també el va afectar molt psicològicament, com a que... Pere, que no passa res, que falles, que falla tot el món. I aquesta part psicològica que m'imagino que també s'ha de treballar. L'any passat tot el que tocava en el juvenil entrava. Sí, no, era una locura. Quan anava en el primer equip era igual, perquè si ell portava aquesta dinàmica és lògic, no?, que entre, perquè jo me'n recordo de el que ha dit Nacho, eixia 5 minuts i feia gols. En l'últim minut el donava... Jo recordo, un gol contra Tavernes, uno contra Castellonense i el de quart, això, el de Buñol contra Buñol, i aquests tres gols que van ser en quant de temps? Va aixir al 80 o per ahir? O sea que... Estàvem a punt d'empatar i va aixir per ahir una gacela i pum, caguen l'hòstia, este com va. Aixina és. I aquesta dinàmica en guany no l'ha tingut, és normal, és el primer any que està d'amater, i una altra categoria diferent de preferent. Jo crec que l'any que ve, si es queda, jo crec que podem disfrutar-lo un poquet més. Jo, és un xiquet, és molt jove, necessita consolidar-se, però també penso que Ferrandis l'any passat sí que se la va jugar, deixant gent important en el banquillo i traient-lo inclús titular molts partits, i potser enguany ha pecat un poquet de no fer-ho, no?, perquè se consolide de veritat per a Marco. Jo crec que enguany no li dona 3 minuts, a lo millor que hauria pogut. Està clar que està sempre a mitjà taula, tampoc està mai a ull al coll per no voler donar minuts a gent perquè es foguetxe, però bueno. Sí, però s'està també molt a prou dels jocs de dalt i sempre has tingut possibilitat d'enganxar-te i no n'hi ha que oblidar que el Gandia ha tingut una plantilla per estar dalt, eh? El Gandia configura una plantilla per competir per el joc de dalt, vale? Entonces tenia molts futbolistes molt de nivell, que s'entrenadors, tu saps que quan tens problemes o quan necessites guanyar o quan necessites, pues sempre tires de veterania, no? És molt difícil que li dones molts minuts a un xaval que està fent-ho bé, però bueno, que necessita
un equip va estar dalt i no ha pogut reforçar-se en gener i la veritat que el que siga ha fet mèrits esportius de sobre i ho ha tocat en els dits. Sobre lo de que tenia plantilla per estar dalt, estic totalment d'acord en que tenia una grandíssima plantilla per a lluitar per la zona de promoció i la mostra és un botó, no? Ens quedem a un partit amb moltes opcions d'entrar fins al diumenge. Però sí que és de veres que precisament filant també amb el tema de Pere Marco, pot ser que la zona que menys s'ha reforçat per a estar en aquesta zona alta és la davantera. Tens a Pablo Morgado, que és l'únic fitxatge de davant que has fitxat, bueno, junta Javi Berenguer, però que tampoc va arribar a funcionar. Un Pablo Morgado que cert és davanter per a estar en tercera en els jocs de dalt, però confies possiblement en excés precisament en un Pere Marco que continua sent un xiquet a pesar de que té una qualitat de locos, en Mauro Melo, que tampoc estava al 100%, en Ximo Martínez, que sabíem, no?, els minuts a priori que anava a jugar, i en un únic fitxatge que potser se t'ha quedat curt. Pot ser que aquesta zona, precisament per confiar en excés en un Pere Marco que després bueno, pues pot eixir-te bé o mal, era la més fluixa, no? Pense que la paraula no és confies o confien. Jo crec que la paraula és que no van poder arribar a tindre un altre davanter. Jo crec que no és la davantera que volia ni l'entrenador. No, l'entrenador segur que no. Ni el director esportiu. I no sé per què serà, o sea, no sé per què va ser, ni les claus per a no poder fitxar, que va parlar de Farisato, sí. No sé, de algun... Bueno, Farisato que després tampoc va funcionar en Torrent, eh? No, està clar, la cosa és veure si funciona o no, però que jo, aquests davanters, Adrián Fernández no es volia, jo crec que volia alguno més, bueno, es volia, però tindre alguno més segur, per a donar aquest plus a l'equip de poder aspirar a algo més, que és pues, quedar-te a 4 punts de la fase d'ascens. Ha faltat un partit. De tota manera, la plantilla s'ha confeccionat, és molt bona la plantilla, és per estar dalt. Vull dir, per supost. A mi era ideal, a mi era un punter més de qualitat, però jo crec que... Podia, un dels dos davanters que tenia l'any passat, el que passa que no podien jugar pel tema dels entrenaments de matins, podria haver vingut perfectament. Francesc, no? Guerrero... Jo també penso que el que ha dit abans, que donar minuts per a foguejar als jugadors, jo crec que al final de temporada veu que Ximo li està rendint, Pere Marco també t'ha fet 5 gols, n'hi ha moments de la temporada que no es compta tan bé, en Ximo no es compta quasi mai. I si haver esclavat a aixòs algun partit més en compte de... Està clar que Mauro i Pablo són davanters de tercera, però i els altres? No ho has comprovat fins a final de temporada? Jo he trobat, més que a Ximo i a Pere, amb tots els respectes del món, he trobat a faltar que provara més a Yoce i a Álvaro, els dos en la mateixa banda, per a demostrar el que han demostrat a final de temporada. Yoce és que ha tingut una... Ha sigut una llàstima, sí, que està molt determinat. Sí, no? A Yoce, per mi, és titular indiscutible. Jo el conec perfectament, a Yoce l'he tingut de futbolista. Jo el vaig tindre el primer any de amateur, ell a juvenil, i el van fitxar pel Denia del Calp. ¿Vale? En Michael és de Calp, són molt amics, i el va portar. I vaig jugar en preferent, i ens van quedar els mateixos punts per al Golabrem, ens van quedar fora de la promoció i va jugar pràcticament tots els partits de lateral, i per mi Ayuso és un futbolista a tindre en compte en categories més importants, perquè jo crec que té un nivell altíssim. Té un físic, remata de cap, actitud, intensitat, és molt complet, molt complet. Jo crec que el que no l'han respectat les lesions. Ayuso sempre s'ha dit que té tot menys que no s'entrava molt bé, això dient, no? Que arribar a línia en fondo tirava rechol. Jo crec que és prou complet, crec que és prou complet. I molt ràpid, inclús si tinguera que jugar de central no tenia cap problema, perquè per la velocitat que té anticipa bé, es col·loca bé, va bé als creuaments. Jo crec que és un futbolista molt complet. Respecte a les delanters, aquest matí he estat mirant els resultats del Gandia de temporada i no recorde, però ha estat, no sé si arriba a la meitat de partits en porteria 0, o sigui, sense marcar ells. Per tant, també... Sense falta de gol, sempre s'ha comentat. Però jo crec que ja no sols per delanters, sinó per la forma de jugar de Ferrandis, no? És molt resultadista i repetís, l'any passat temporada on, en guany, temporada on. A mi personalment no és el futbol que més m'agrada, però tinc que valorar i aplaudir les temporades que ha fet. Però també és molt difícil ser delanter en Adrián Ferrandis. Per això potser Pere Marco caçava un pelet més, perquè treballava molt, venia, tornava, ocupava més espai, pressionava tots i darrere estàvem millor armats. Jo també sempre he pensat l'any passat,
quan no gastava Ximo i gastava Francesc i Guerrero, que són davanters top en preferent, no fallaven per això. No? Exacte, a l'hora de pressionar un equip tan defensiu, tant que volen 1-0, no sé, Ximo, jo crec que ho parlàvem també, que ho dius tu, Jesús, és un tio que lluita, que va a muert. No sé, era... Jo sempre pensava que Ximo era el davanter d'Adrián Ferrandis i no ha sigut així. Bueno, també és de veres que este any ha jugat més minuts que l'any passat, eh? Ha jugat més minuts en tercera que en preferent. Parlant de la falta de gol, n'hi ha vegades que no és aixecable només als davanters, perquè n'hi ha futbolistes de segona línia que tenen que aportar aquests gols, vale? Jou és un futbolista que té que aportar gol. No, perquè... Ha estat també José Carlos, que també... José Carlos és un futbolista que té que aportar gol. Miñano pot ser que jugui més, però n'hi ha més però n'hi ha futbolistes que tenen que no és boníssim. Salva Martí, o sea... és un futbolista que té que aportar gol, perquè té que arribar. Martí, any ha deixat un poc el nivell. Per això dic jo que... Ha tingut moments, eh? Que aquests futbolistes de banda que, o de segona línia que juguen per dins i que poden, o per banda i poden arribar... Álvaro és un futbolista que ara al final de temporada ha reaparegut un poc, però pràcticament en tota temporada no ha jugat. I és un futbolista que també té arribat i màxim golejador de la temporada passada, no oblidem, Salva Martí, per mi l'any passat va ser el millor jugador de Gandia, no, el millor jugador de la Lliga. Era un escàndalo. I en guany, millor no sé per què, també... Ha tingut ratxes, és el que estava dient en un moment. Ha sigut, efectivament, molt intermitent, jo crec que és la definició. Pensa que a l'hora de jugar en tres defenses, en tres centrals... Això l'ha perjudicat, això l'ha perjudicat. Moltíssim. Això sí. Sí, però bueno... Perquè el dia de Silla, que tenies baixes de Jou, si no recorde mal, bueno, de jugadors de banda, ahí també el descarta. El descarta. Sense cap motiu, o sigui, motiu sí, de motiu esportiu, del tècnic. Aquest sistema a Jose va perfectament, perquè és un futbolista de molt de recorregut i igual està a dalt que està a baix. Omar Monterde, que va jugar per l'altra banda, no acaba de... El va gastar, jo crec, perquè era l'Elche Ilicitano, si no, un altre equip a lo millor no l'haverà gastat. I bueno, i ahir sí que es veu a la mira un poc més perjudicat Salva Martí. Estem fent un debat... Com si... Volem entrenadors. No. Bueno, jo també. Però com si estiguem ja fent un balanç de la temporada. S'ha acabat tot, no? Vull dir... Sí. Vull dir, evidentment s'ha acabat tot perquè ja no tenim opcions esportives d'arribar a més. Però el s'ha acabat tot, vull dir... Es desfà este equip? Per mi, sí. Ja fa 3 mesos que se desfà este equip. L'equip, no el club, no? Ah, vale, vale. No, ara estic parlant de l'equip. No, el club també, bueno, sí, ja veremos. El club, però el club quedarà per damunt de tot. La xicoteta sort és que estan vius ahir i han tingut ixe mono de bo si guanyem. Però la veritat que ja fa 3 mesos que això s'ha acabat. Jo, en la palma de la mà, no me queden els que estaran l'any que ve, evidentment. Creio, no sé. Què passarà? No tinc ni idea. Però jo crec que seguirà el club en altres persones. Jo crec que també n'hi haurà una remodelació completa al mig de la plantilla, segur. Perquè és insuportable. És insalvable. Sembla que la fractura és... Me referís que és insuportable mantenir aquesta plantilla en aquests preus, o en aquests preus, no? Perquè estan cobrant zero, no? Però en aquests sous que sobre el paper que a priori tenien. Va haver un moment en què van claudicar, bueno, solo que n'hi ha, anem a acabar, i s'han acabat les reivindicacions, els gestos, i a una, i s'han sentat en el Deportiu i quasi persiguen. Però, vamos, suposo que denunciaran al club a cobrar, cobraran no sé quan, i l'any que ve posaran altres persones en un projecte, no sé, suposo que més modest, perquè n'ha de tancar-lo d'enguany. És que el problema està ahí, estic dient, el club continuarà, clar que continuarà, per descomptat que continuarà, però on continuarà? De pitjor se n'ha vist, eh? Uf, però de pitjor és una altra vegada? A més, jo no crec que arriben a la situació que han estat fa 3 o 4 anys, no? O 5 anys. Però, bueno, les situacions aquestes no són insalvables, és a dir... Pues chicos, n'hi ha vegades que quan hi ha dificultats, pues altres persones poden beneficiar, gent del planter o gent que no tindrà opció d'entrar. Estem dient que baixen a preferent.
No. Jo no, bueno, no ho sé. És que es poden perdre aquestes dues categories, eh? No, no ens oblidem que podrien jugar l'any que ve en una primera regional. En una primera regional me referisc de les noves categories que van a crear-se, perquè ara estarà per baix de la tercera Lliga Comunitat, i després estarà primera, segona i tercera. Ja no sé com et diuen. Bueno, es diran aixina, però seria l'equivalent, bueno, no sé què seria equivalent, perquè en tant de moviment no te sabria dir, però baixaria, podria inclús baixar dues categories. És que... Dos. Podria ser. Vull dir, ostres, és que pot ser molt heavy la situació. De forma, això són coses que jo vull que anem analitzant de les properes setmanes i mirant també precisament això, no? Les opcions que hi ha de que arriben diners, que jo crec que a aquestes altures està mal que un patrocinador diga toma 200.000 euros, més que res perquè ja no n'hi ha res que patrocinar, no? Ja no n'hi ha res que mostrar. De cara a un futur. Efectivament, no, parle d'esta temporada, clar. Això per una banda, i per l'altra... la opció de que arribaren 200.000 euros, pagaren a tots i es digueren i ara es vamos a presentar un projecte per a la temporada que viene en tercera, superxulo. La gent es quedaria? En el mateix, manant-te en el mateix. Sí, manant-te mateixos. Depèn de la situació de cada un o de lo que tinguera cada un pensat fer o si algú té alguna altra oferta, no? N'hi haurà gent que ja tindrà ofertes i ja li pots contar missa que se n'anirà, però n'hi haurà gent que no tindrà res i dirà, pues bueno. Jo crec que si fan això... més de la meitat es poden quedar. Jo crec que no. Creus que és salvable la situació? Ni de coi. Ja no l'econòmica, que evidentment espere que siga salvable d'alguna forma possible, de la que siga, sinó la personal. La relació personal... Penseu de veres que se'n van tots, que se n'aniran tots? Sí, jo estic segur. Tots de què estem parlant, de futbolistes o de direcció? De futbolistes. Primera, que 200.000 euros no arribaran. Segona, que en el cas de que salvaren el matchball negociant, perquè almenys et diuen, mira, no te donen el que el dec, el donen un poc menys, no me denuncies, o salven com poden, en avals, com siga, o salven, arrenquem este matchball altra volta. Vull dir, com vas a tu a firmar? Al millor mantenint la categoria pots atraure alguna cosa, però jo ho veig molt... I els mateixos futbolistes ho dubte molt. Que no, que no. Bueno, a lo millor sí que a la directiva... En este caso yo confié en que si tú ahora salves la situación y veo en que entren diners, yo confío en que pueden quedarse. Desde casa es probable que queden, porque de casa siempre están a la dura y a la dura. Desde casa de aquí parle, Mauro, Óscar, Chimo, Salva conten que es de casa, ¿no? Sí, Salva. Gorcha. Yo, Gorcha... és el que més puc dubtar, però... Però perquè té opcions, també. Perquè jo crec que potser pot buscar alguna cosa molt millor. Clar. I qui queda? Company, però company també podria... Company o Vicent, o Puig. Però és que l'oferta econòmica de l'any que ve de Gandia possiblement sigui la meitat que la que tinga un jugador fora d'ahir. No sé. No sé. És que el problema és el que teniu l'any que ve. Però tot depèn que el diguin a tu, bueno, tu tens la meitat de sou, però no passa res, anem a entrenar per la vesprà, si tu treballes de mestre, estàs treballant i per la vesprà vens o treballes en una oficina, tens el teu sou i per la vesprà vens i tens la meitat. Jo penso que es continua pensant... En professionalitzar encara, en continuar... No sé el que passarà, perquè ahir sí que és opinió. Estem parlant de jugadors bons, que si comencen 500 així, en altres postos li pagaran 1.000. O sigui, igual tu ve el torrent i dius... 1.000 euros, doncs vaig a torrent de 1.000 euros antes que ja m'han dia 500, no sé. És un projecte més ambiciós. Depèn de la feina on la tingues, de si pots treballar, de si has de desplaçar-te allí i aixòs 500 de diferència es perds en gasolina i en estar en la carretera. Però de veres penso que no puc posar la mà de foc perquè això sí que no és una cosa que m'hagin dit serà aixina, no. Però per lo que jo he sentit, ells continuen pensant que el d'entrenar pel matí és una grandíssima idea. Però ells qui? Ells la direcció esportiva. Però la direcció esportiva va a continuar. És que, bueno, és que n'hi ha tants dubtes, clar, és que tots són hipòtesis, clar. Tots són hipòtesis. Hasta la hipòtesi de que pot ser, i n'hi ha moltes opcions, n'hi ha moltes opcions no, sinó que n'hi ha opcions de que es faça una oferta per a que la gent se'n vagi, clar que sí. S'ha parlat inclús de noms, no?, en els Vox Populi. Però, clar, per una banda, tenen que acceptar, per l'altra banda, tenen que donar alguna cosa que aquests vulguin acceptar, sí, tenen que negociar. I a part, contaren que
a part de subvencions, almenys haurien de posar 200.000 euros. A part de subvencions... Bueno, ahí n'hi ha un contracte que lliga les dues parts. Per un costat, i per trencar aquest contracte s'ha de negociar per un costat i per l'altre. Precís. Pues, tio, jo acabo de sentir dir que ells creuen que volen continuar entrenant pel matí. Això, si això és cert... És opinió, molt... Vull dir que no, La sensació que tens. La sensació. Ahí sí que diria jo que estan locos com una cabra i que no hi ha res a fer. Així no, home, és que això no té sentit. Vull dir, això seria... Jo no sé si continuar, però consideren que ha sigut una bona idea aquesta temporada. Ells no diuen que ha sigut mala idea. Els cinc equips de dalt, inclús el Gandia, entrenen pel matí, si no m'enganyo. És que jo no dic que sigui una mala idea. Si tens diners per pagar-la, clar. Claro. Ara, si tu vols fer si tu a mitjà de temporada no pagues el futbolista, o a principi de temporada ja no pagues el futbolista. És que no és a mitjà, és que és el tercer mes, eh? A mi és una mala idea total, vull dir, no pots agarrar els diners, per exemple. Però jo vaig dir-te una cosa, si tens diners, sí, molt bé, és de veres que tens que tindre diners, però també tens que tindre una afició. El que no pot ser és que l'Oriola t'ompli el camp setmana sí i setmana també. La Xeneta també. El Torrent, l'altre dia n'hi ha metgen de Torrent, jugant, no sé contra qui jugava l'altre dia, no sé si era el Silla o l'Acero, no recordo quin equip era, però me dona igual. N'hi ha gent de Torrent fora de casa, sí, que és locals, i en Gandia, partit gratis, totalment free, portes obertes, no estava complet, i no el tens ple, és que tens 800, que tens 700 persones. Però Gandia, però per dir mentira que encara no conegam. No, sí, ja, però també ja, poden criticar-ho. Ja, sí, poden criticar perfectament, però és que ja pots fer, no sé, moltes, quines històries... Que era gratis! Fer, ja, però és que més que això que té que fer... No, clar, no pots pagar-li a la gent. Era de Pasqua. Era aficionada, que és el pare d'un futbolista, i diu, és que així li dones 50 euros al tio perquè vinga al futbol i no ve. I és cert, és així. És així, a Europa, que vinga i no ve. Ostres, jo flipava per això, perquè el dia del el Oriola Club de Futbol Gandia, que no és que regalaren entrades a tot i plen, sinó que n'hi havia, crec que era cardat, dos per un, no sé exactament com era. Bueno. Ostres, i tenies los arcos sí, a reventar. No s'està fent campanya, no s'està fent tal, és de veres que fa 5 anys o 6 estava en segon regional, no hi havia res d'afició, almenys tornant a enganxar Costa. Però jo crec que sí que té capacitat de sobre per estar ahí, i jo com a ciutadà de Gandia ho he dit moltes voltes, voldria un equip mínim en tercera red, a més amb un millor, claro, perquè és futbol de qualitat, sí. Perquè... I jo estic segur que el Municipal Baller té més gent en preferent que l'Olau en Gandia. Això és una altra... és teoria, tope, vull dir, no ho ha numerat, però estic segur. Allí jo anava a entrenar de la porta al vestuari, tardava 20 minuts de la gent que hi havia que em parava. Eres xerrador, eh? Està allà el bar, està allà el xiquet i està allà del poble i n'hi ha molt d'ambient. Tenen un sentiment que en Gandia no n'hi ha, això és de veres, en tots els pobles de la Safor i de la comarca tenen un sentiment que en Gandia no n'hi ha. Doncs és que al final tot fa, vull dir, sí, si tenim un projecte viable, que això ja veurem què passa. Però és que és la idiosincràsia del poble. Jo he entrenat en Pego i en Pego en primera regional, el camp està... És una locura, no? Però clar, perquè és un poble que la gent que fa poc se'n va al futbol, té poques coses més que fer, no? I se'n va al futbol, de veres, és així, i el camp està... A lo millor... Jo l'he entrenat en primera regional al Pego i en tercera divisió al Pego, i el camp està igual, d'igual que tinga la categoria que tinga, està a tope. Per excusar un poc a la directiva que no ha promocionat això, doncs en guany està al cap en altres coses, no? I no ha pogut, a lo millor tal. Però sí que una volta acabat l'objectiu esportiu, que queda 6è, jo crec que ja és hora de parlar de l'any que ve, vull dir... Jo no sé, per descomptat. Però ja. Fernández estarà l'any que ve. Ni de conya. Ni de conya. Fernández no ha pensat. Fernández no estarà ni la setmana que ve. Ni la setmana que ve. Jo crec que no ve ni el sopar de final de temporada. Ni la setmana que ve. Jo crec que l'últim partit no fa ni declaracions, se'n va al cas allà. Aguantar ja. Teniu la sensació que s'acaba molt pront la Lliga? Sí. Estem parlant, la setmana que ve que és 23, no? 22-23, no? Sí. S'acaba 23 d'abril, vosaltres que heu viscut això, molt pronte, no? Primera, segon regional, 23 de maig. Clar, queden 5 partits més, o 4 més, clar. Contra el Benidorm, bueno, ara parlaré. Però alguna vegada ho ha acabat a mitjans d'abril? No, ni... Perquè clar, hasta setembre... Ni per jugar promocions que s'acaben. Una barbaritat de temps. I l'any passat van acabar més tard també. Sí, però perquè la promoció jugava tota l'hora. Este any anada i tornada de semis i anada i tornada de final. Són un mes més. Són 6 partits més. Són 4 partits per equip.
equip. Correcte. Ah, clar, han de a la semi i han de tornar a la final. Bueno, tenen més temps per a... Bueno, i així sé que el que arriba a la final, que tindrà també anar i tornar... Bueno, i a part, ixa finalíssima nacional, clar. Però bueno, anirem parlant del tema. Jo volia preguntar-vos, antes de que s'acabe, perquè ja estem a punt d'acabar, un poquet també que no parlen quasi mai de primera i segona, i de preferent. Que... Heu vist lo de la Font contra Calp? Ho heu vist? Que el gol del Calp arriba en un aixorrant del jugador de la Font. I ja, ara mateixa, en els grups... bueno, hi ha un grup de WhatsApp de preferent i els grups de Facebook, n'hi ha una liada entre entrenadors i no de malestar entre ells, sinó de crítiques a l'estament arbitral en les categories més baixes del futbol valencià. Està passant de primera divisió, imagina que volien fer vaga els àrbits, imagina't. Edu va dir que els deixarem entrenar. Sí, jo també pensé un poc igual. Que es deixaren arbitrar. Per culpa d'Eu, potser és molt complicat. Pitar és molt complicat. I quan menys categoria, més encara. Que ha fet una barbaritat, igual que el del València va fer una barbaritat, no significa que tots els àrbits... Jo, per exemple, en el Gandia no parla mai de ningú àrbit, que no? No tinc massa sensació d'alguna. Sí, han parlat. Sí, han parlat. Sí, Fernández ha parlat prou dels àrbits en guany, i els jugadors també. Recordes contra el Torrent, no? Contra el Llevant, contra el Villarreal, i sí que s'ha parlat. Contra el Villarreal, la jugada que hi ha de Dios, la segona tarxeta. Sí, és cert. Sí, sí s'ha parlat. Però bueno, però són coses que passen. És a dir, al final ho poses en una balança i uns dies te donen i uns altres dies te lleven. Jo no crec que... Alberto Gregori diu que no, que sabe li lleven. Que hi ha la roda, sí, també. Jo crec que no, sempre donen i lleven, sí. L'altre dia vaig sentir en la ràdio que els àrbits espanyols cobren molt més que els de la Premier, per exemple. Estan supravalorats, o sigui, no sé, a un preu a nivell de jugadors professionals. Jo penso que ens equivoquem, tot igual que un davanter falla, un porter falla, els àrbits fallen. També penso que a vegades els àrbits en afant de ser autoritaris, a vegades se'n passen i la lien, per supost. I a vegades hi ha àrbit que no està per pitar, però també hi ha jugador que no està per jugar i entrenador que no està per entrenar. I comentarista que no te va comentar. Ahí faltava això. I no sé per què... No sé per què mires a mi. No, no he mirat a ningú, Jo no he mirat a ningú. I te mira tu perquè sé que tens molta amistat amb Edu Revert. Sí. Final de temporada més trist, no? Perquè semblava que podia estar ahí, i ha estat ahí un final complicat. La plantilla un pel·le justeta... Estic parlant del Tavernes, per si algú no... No respectar les lesions, i ara l'Odissea, que era Olleria, Ontinyent i Castellonense, doncs això és el que ha fet que se separaren de l'objectiu. I sí, una llàstima, la veritat, que n'hi ha molt bona gent, n'hi ha molt bon equip i sempre estan ahí i això. I el que dic jo, ara com a càstig se'n van a la Lliga Ixa Nova, a jugar a Redoban, ja no s'ha fet més. Jo me pareix, jo no sé, jo si fos a la Font quedaria el que fa nou, Pues la Font està convençudíssima que vol estar ahí. Sí, sí. A més, és una de les coses que anava a parlar, que aquesta setmana tenia una oportunitat d'or, perquè el Carcaixent va palmar també contra el Promeses de Sueca. Esta setmana s'ha perdut també, que jugava en el Diego Mena contra el Dénia, això també serà bon partit. També podríem dir partit d'equips d'entrenadors locals. Què anaves a dir, perdona? No, acaba, de Beniopa també volia parlar. No, jo anava a parlar que en primera regional Benigànim ja és equip de preferents, bueno, de preferent, de lo que vinga, que el Porto té alguna opció encara, que és l'únic equip de l'Asafor que té alguna mínima opció. Bueno, va perdre contra el Pego, cert, és 2-1, perquè tenia alguna mínima opció. I en segona regional, bueno, el Safor, que és el Safor, i el Beniopa, com el vas veure, que va jugar contra el Xeraco? Van perdre 3-0 allí, molt bon equip, n'hi havia 5 o 6 exjugadors de Joan Rafael Cofer i té molt bon equip, però jo destacaria, primer, l'ambient que n'hi havia i segona, el respecte que m'ho van tindre. Sí? Sí, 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 la veritat que quan jugué promoció jo aniré a veure-los i ojalà puixen i es donen d'ací molta... Ara està a 7 punts del tercer, que és el Berger, ho tenen pràcticament fet, però ara és una eliminatòria que és anar de tornada i, clar, n'hi ha un equip forts, és complicat. I te jugues tot en una... Però, bueno, Joan està fent un treball molt bo i té plantilla de sobre per a traure-ho. M'agrada Baello de porter, Kiko de porter... Estava a dir-te, hi ha una plantilla... Té un plantilló, Izan... Sí, sí, sí. Estic de preferent. El Porto m'ho va marcar el tercer gol, quan hi ha els xicons. Quin? Un nou jove en el Portuaris. Cardona era? No. Sí, el de... Cardona no, Cardona està en el Portuaris. No.
Me deixarà el nom. Bueno, pues el que va marcar el tercer gol. Segur que vostès saben qui és. Bueno, pues, mos quedem sense bé. Jo abans d'acabar volia donar-vos l'enhorabona i les gràcies als tres, perquè ahir va eixir l'Estudi General de Mitjans, l'EGM, en la nostra vessant radiofònica, ja sabeu, en la barra lliure que també sentim en ràdio, i entre altres, també gràcies a vosaltres, una vegada més, som líders d'audiència. 18.000 oients diaris ens senten dia rere dia rere dia, i jo això no m'ho invento, són números oficials que es diuen a través de l'Estudi General de Mitjans, i ha hagut un ascens des de l'última onada on teníem 12.000 oients a l'actual onada en què tenim 18.000, i en part també és gràcies a vosaltres. La família nostra no és tan extensa, no és tan extensa la nostra família, perquè sigui tots els oients també, no? No, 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 no teniu tanta família, no sou 6.000, no? Així que moltes gràcies, perquè este mèrit també, evidentment, és vostre, així que enhorabona pel que esteu fent també, gràcies a Ràdio Gandia i a Ser Deportiva. Sí, però un amor seret, per lo menos tindrem, no? Bueno, això ja està fet. Ho tenim pendent, això, eh? Sí, sí. Moltíssimes gràcies, Jesús. Gràcies, Marc. Nacho, moltes gràcies. Berna, s'acaba este cap de setmana de Lliga, però espero que les barres lliures continuïn per almenys unes setmanetes més. I a vostès també, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Com sempre, ens vegem demà amb tota la prèvia del cap de setmana. Una forta abraçada i fins demà.